La Fira Modernista s'ha convertit en una gran festa. Milers de persones han omplert els carrers aquest cap de setmana, tot plegat per reviure la Terrassa de principis del segle XX. L'èxit de públic ha demostrat un cop més que el certamen està plenament consolidat. Més de 27.000 visitants s'han passat per la ciutat per conèixer els museus i el patrimoni terrassenc. Bona nit. Sens dubte, la Fira Modernista és una de les notícies que ha marcat la jornada. Ara, com sempre, fem un ràpid repàs a la resta d'informacions destacades d'aquest dilluns. Sumari i comencem. El programa de Mujer a Mujer de la Fundació Vicenç Ferrer vol promoure les associacions o comunitats de dones a l'Índia per crear petits negocis. Tots podem convertir-nos en socis d'aquestes cooperatives. Coincidint amb el Dia Mundial de la Fibromiàlgia, la seu de Terrassa de l'Associació Catalana d'Afectats per aquesta malaltia ha instal·lat aquest cap de setmana una taula informativa sobre la patologia. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Festa de Galícia a la ciutat. A la plaça Lluís Companys no hi han faltat les parades de menjar, les mostres de folclore, una exposició de pintures i atraccions infantils. El Terrassa guanya el camp de la Pobla de Mafumet, una victòria que li pot donar el premi de la sisena plaça diumenge a l'Olímpic davant el Figueres, ho haurà de ratificar. Als esports veurem com en aquest partit, a més de parlar del nou campió de Lliga, la divisió d'honor masculina d'hoquei, i de la derrota de l'Esfèric contra el Voltregà a l'hoquei Lliga femenina, entre d'altres temes. Terrassa ha viscut intensament la Fira Modernista. Més de 27.000 persones han participat de les diferents activitats del cap de setmana. El bon temps i també una àmplia oferta han fet reviure de nou la ciutat de l'any 1900. Terrassa s'ha tornat engalanada modernista per celebrar la que és probablement la seva festa més popular. El patrimoni arquitectònic viu en la Fira Modernista el seu màxim esplendor, cap de setmana en què registra altes xifres de visitants i que s'omple fins i tot d'actors que en recorden el seu ús originari. Els ciutadans treuen les seves millors teles per vestir-se d'època i els barrets per senyors i per senyores es converteixen en un complement imprescindible. Aquesta ha estat ja l'onzena edició de la Fira, amb un èxit de públic i participació que demostra com n'està de consolidada. Durant tot el cap de setmana, la ciutat s'ha traslladat a l'any 1900 i ha vist una manifestació de dones en favor del dret a vot i a l'educació, les condicions de treball dels obrers de les fàbriques tèxtils, danses tradicionals o l'oci de l'alta societat al Gran Casino. Quan parlem de la Fira Modernista, parlem d'un element de promoció econòmica, de ciutat i econòmica en aquell moment, no? En moments difícils. Com s'està demostrant, això genera moviment, no? Aleshores, és una bona manera, doncs, dintre de l'estretor pressupostària, intentar fer un esforç en aquest sentit, per això hem augmentat una mica la partida, perquè pugui generar encara més, o sigui, a través d'activitats, a través d'acompanyar també aquelles entitats que ens han fet propostes i que calia un suport afegit per, diguem-ne, aconseguir el que estem aconseguint, si més no, moviment de persones, moviment de festa, moviment de fira i moviment econòmic, que és el que més falta en aquests dies. La gastronomia també hi ha estat present, amb menús modernistes als restaurants del centre i degustacions de botifarra tarragada i pa d'amunt a la plaça Vella. Com a novetat d'aquest any, s'ha creat una aplicació amb una audioguia per seguir una ruta per la ciutat. I dissabte es va viure un autèntic casament modernista. I és que després de molts anys simulant el seu enllaç per la Fira Modernista, el Josep i la Teresa van decidir casar-se, però de veritat, i ho van fer amb una cerimònia d'època. Més enllà de recrear el vestuari de principis del segle XX, imitar els discursos que es pronunciaven o decorar un espai perquè sembli del 1900, la millor manera per rememorar els casaments de l'època és celebrar-ne un de real, amb aires modernistes. Així s'ha fet per primera vegada a l'Ajuntament de Terrassa aquest dissabte. Els nuvis, el Josep i la Teresa, són membres del grup La Llanterna i cada any escenificaven un casament per la Fira Modernista. Va ser quan vam veure que la data que els havia donat l'Ajuntament coincidia amb l'edició d'aquest any, que van decidir celebrar el seu ambientat en l'etapa modernista. Quan vam dir, oi, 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 una boda, és molt fred, això d'anar a fer quatre papers, però fem-ho, que no sigui tan fred, va, la Fira Modernista, bueno, oi, i els convidats, els hauràs de fer vestir els convidats, bueno, a mi un per un.
i un tirant i patades, l'altre que sí, l'altre que no. Clar, la gent és com és, hi ha qui li agrada, hi ha qui no li agrada, però bueno, tu vols convèncer a tots, ja vinga, aquí tots ben guapos, ben mudats. Trobar els vestits per a tots els amics i familiars ha estat relativament fàcil perquè la núvia, que ja en tenia uns 14, ha cosit un a un els que faltaven. Precisament també ha fet el seu, inspirant-se en l'Anglaterra del segle XX. I llavors ens vaig començar a trobar dissenys, al final l'he improvisat, l'he anat fent, l'he anat dissenyant a mesura que el feia. I mira, aquí ve una punteta, aquí una entradueta, aquí sí, aquí ja, i ja està, i al final l'he acabat. El núvia ha comprat els pantalons i la jaqueta a Manchester i Liverpool i s'ha posat l'armilla del seu pare i el rellotge del seu avi. La cerimònia l'han celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament i l'ha oficiat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Doncs els vehicles també han tingut el seu espai a la Fira Modernista d'enguany. Diumenge es va celebrar una concentració de cotxes i motos d'època. Grans i petits van poder gaudir d'aquestes autèntiques peces de museu. Els transports de principis de segle XX també han tingut presència a la Fira Modernista, amb una concentració de cotxes i motos antigues organitzada per l'Escuderia de l'Atlètic. Una vintena de cotxes i 20 motos més s'han reunit a les 9 del matí de diumenge per celebrar un esmorzar conjunt. Després han donat una volta per Terrassa per mostrar els vehicles a la gent que passejava i han marxat fins a Ullastrell. En tornar, s'han deixat veure per l'avinguda Abat Mercet, la carretera Castellà, el carrer Colom, la carretera Montcada i la Rambla. L'únic requisit per participar a la concentració és anar vestit de modernista. La gent els agrada, doncs, la gent que vagi vestit d'època, el que feien en aquella època dels anys 20, 30, 40, els vehicles són tots d'aquesta època i, bueno, fem la trobadeta aquesta i llavors doncs, anem fins a l'Ullastrell, tornem a baixar, venim aquí, dinem, la volta a Terrassa i crec que és una cosa doncs, per la ciutat de Terrassa. Cap al migdia, els cotxes i les motos han estat exposats a la Rambla mentre els participants celebraven un dinar a la terrassa del museu. L'Ajuntament ha fet entrega d'un diploma de participació a cada un d'ells. I la Casa Bauman també ha tingut un protagonisme especial en aquesta fira modernista. I és que enguany l'edifici celebra el seu centenari, una obra de Josep Maria Coll i Bacardí que va acabar de construir-se l'any 1913. La Casa Bauman és un dels edificis més emblemàtics del paisatge modernista terrassenc, situat en un lloc privilegiat per damunt del Parc de Vallparadís. Aquest any es commemora el seu centenari i per primer cop ha estat inclòs en les visites teatralitzades que s'han fet amb motiu de la Fira Modernista. L'edifici és obra de Josep Maria Coll i Bacardí, que el va acabar de construir com a habitatge propi el 1913. 4 anys després, l'arquitecte va morir i als anys 20 la casa unifamiliar aïllada va passar a mans del representant de llana suís Ernest Bauman. Em dic Ernest Bauman. A banda de deixar el nom per a la història, Bauman hi va instal·lar la seva residència i el despatx comercial. De planta rectangular i envoltada per un jardí, la casa està formada per diferents cossos i diferents alçades. Té les teulades inclinades amb teules vidrades, excepte el cos més alt, que pren forma de torre quadrangular rematada per una terrassa. Les façanes estan arrebossades i esgrafiades amb influència de la secessió austríaca. Cal destacar les teules de ceràmica de colors, així com les peces que decoren les sales nobles de l'interior. Tota la casa conserva el terra amb ceràmica original amb decoracions de l'època. Les tanques del jardí de ferro forjat culminen en uns pilars decorats amb trencadís policromat. La Casa Bauman és patrimoni de la ciutat des del 1963 i en l'actualitat acull l'àrea de serveis de joventut i lleure. Una fira on tampoc no han faltat els castells. Els Minyons de Terrassa van actuar dissabte a la plaça Vella. Els Malva van aconseguir aixecar el primer 2-8 en folre d'aquesta temporada. Els Minyons de Terrassa han actuat en solitari aquest dissabte a la plaça Vella, coincidint amb la celebració de l'onzena Fira Modernista. Els Malva han aconseguit una de les seves principals fites, el primer 2-8 en folre de l'any. El renovat Pilar de 6, que s'havia anunciat, encara haurà d'esperar. La colla ha fet en primera ronda un sòlid 3-8 per donar pas a l'anunciat 2-8 en folre, que ha estat aclamat a plaça per tots els assistents. En tercera ronda, els Minyons han obsequiat els presents amb un 4-8 amb el Pilar, també el primer de la temporada al Montcasteller. I per finalitzar l'actuació, els Malves han fet un vano de 5. La propera cita de Minyons de Terrassa serà el proper diumenge, 19 de maig al migdia, a Badalona, en una actuació a la plaça de la Vila, amb motiu de la Diada de les Festes de Maig. Els Malva actuaran amb els capgrossos de Mataró i els castellers de Badalona.
Els parlem ara del projecte De Mujer a Mujer, un programa que la Fundació Vicenç Ferrer està duent a terme a l'Índia. La iniciativa, que es presentarà demà a Terrassa, vol ajudar les dones a millorar la seva vida personal i professional. De Mujer a Mujer. La revalorització del paper de la dona en la societat és la principal tasca de la Fundació Vicenç Ferrer a l'Índia. Va aconseguir promoure els Sanghams, associacions o comunitats de dones que per primera vegada podien crear activitats econòmiques i petits negocis. Tots i totes podem convertir-nos en socis d'aquestes cooperatives. És el programa De Mujer a Mujer. Porta uns 10 anys treballant en l'empoderament d'aquestes dones de les castes més desfavorides. El passat mes d'octubre, i gràcies a la col·laboració de rostres mediàtics com la periodista Ana Pastor o la cantant Luz Casal, el projecte s'ha renovat. Aquest dimarts es presenta a Terrassa, a 8:15 i a l'Escola Pia. Es tracta de portar 9 euros al mes durant 7 anys. El 60% s'ingressa directament en un compte corrent a nom de cada dona d'aquestes comunitats. La resta es destina a assegurar l'accés d'aquestes noies a l'educació, la sanitat i l'habitatge. També s'inverteix en ecologia i en ajudes a persones amb discapacitat. Con este dinero allí se puede hacer muchas cosas y cambia la vida de las personas. Que estamos trabajando en muchos ámbitos, ¿no? Y sirve para cambiar la vida de mucha gente. Un cop hagin acabat aquests 7 anys, aquestes persones, aquestes dones d'allà, vulguin tenir el seu estalvi propi per elles. Llavors disposar d'ells. Si els volen reinvertir, els reinverteixin. Si els volen retirar, que els retirin. Però ja són diners pròpiament d'elles. La Fundació porta 40 anys treballant a Anantapur, una regió amb 4 milions d'habitants. Promou cooperatives de dones a més de 2.000 pobles. Ja formen part de Mujer a Mujer. La societat cooperativa. D'altra banda, aquest dissabte s'ha commemorat el Dia Mundial de la Fibromiàlgia. A Terrassa, l'Associació Catalana d'Afectats per aquesta malaltia ha organitzat diferents activitats per tal d'informar sobre aquesta patologia. Un gest tan senzill com canviar els plats de ceràmica pels de plàstic pot facilitar la vida de les persones malaltes de fibromiàlgia. Consells com aquest, entrevistes personalitzades o sessions conjuntes amb un psicòleg són les tasques que fan des de l'Associació Catalana d'Afectats per la Fibromiàlgia. Des de l'associació el que intentem fer és ajudar-nos mútuament, moralment, res més que això, perquè vull dir, no, és una associació sense ànim de lucre i no tenim metges ni res, però moralment el fet de veure que hi ha més gent que té la teva malaltia, això ja et dona un confort, no? Jo em venen a mi en allà gent molt desesperada, plorant, i surten rient. Jo, per mi, aquella nit ja puc dormir tranquil·la. Vull dir, ja he fet la meva feina, no? Coincidint amb el Dia Mundial de la Fibromiàlgia, la Seu de Terrassa ha instal·lat aquest cap de setmana una taula informativa a la Rambla de Gara. Donar a conèixer la malaltia és un pas molt important perquè la societat trenqui amb els prejudicis que en té. Les persones malaltes pateixen un dolor generalitzat i una fatiga extrema que pot variar molt d'un dia per l'altre i que afecta totes les seves activitats quotidianes. Malgrat que està reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut, encara hi ha molts metges que no creuen en aquesta malaltia i tampoc no es considera motiu suficient per demanar la incapacitat permanent. Dels 300 socis que té l'associació a Terrassa, la majoria són dones, ja que són les que més pateixen aquesta malaltia. Es reuneixen cada divendres a l'Hospital de Terrassa per fer diverses activitats. L'acceptació dels familiars i amics és la clau per suportar un dolor que no té cura. També destaquem que aquest diumenge s'ha fet un concert benèfic a l'auditori de l'Escola Pia, una iniciativa de l'Associació San Filippo de Barcelona. L'objectiu d'aquest recital ha estat recollir diners per a la investigació de la síndrome de San Filippo, uns diners que també es destinaran a les famílies afectades que necessiten recursos. La música dels Beatles ha estat la gran protagonista del concert. Aquesta síndrome és una malaltia degenerativa que afecta els nens. Amb el pas del temps, les neurones s'atrofien i moren. A Catalunya només es coneixen 4 casos i al conjunt de l'Estat un total de 70.
També destaquem que la comunitat galega de Terrassa ha celebrat aquest cap de setmana la Festa de Galícia, una activitat organitzada per l'Irmandade Galega Ono Solar. La festa va començar divendres i va allargar-se fins diumenge. La comunitat gallega a Terrassa és una de les més estables en celebrar les seves festes dos cops l'any. Aquest cap de setmana han commemorat la 31a Festa de Galícia, que va començar divendres i s'ha allargat fins diumenge. Les parades de menjar, amb les especialitats de pop a la gallega i la cona a la brasa, són un clàssic que no hi falta mai. El motiu és com cada any, com hace 35 anys, ¿verdad? Siempre crear un espacio de Galicia aquí en Terrassa, una o dos veces al año para que, bueno, la gente de la ciudad y los gallegos que viven en la ciudad disfruten de estos días. La diversitat és un patrimoni de la humanitat, és un patrimoni de la ciutat i la diversitat s'ha de viure i conviure, no? Perquè així li dona sentit a tot plegat. I aquesta activitat doncs contribueix a això, a passar una bona estona, a compartir estones culturals, d'oci, doncs amb els bons amics galecs que estan a Terrassa, que són terrassencs, però que tenen els seus orígens a les terres gallegues. A banda del dinar de diumenge, que ha reunit les autoritats polítiques de la ciutat, durant tot el cap de setmana també han fet mostres del folklore gallec, una exposició de pintures i s'han instal·lat atraccions infantils a la plaça Lluís Companys. La música ha estat un punt molt important del programa, amb les actuacions del grup All Revivals, l'Orquestra Titanic i Altercat, divendres i dissabte a la nit i diumenge a la tarda. Al marge de la Fira Modernista, l'activitat esportiva del cap de setmana a Terrassa no s'ha aturat. I ara farem un repàs a aquestes notícies de l'àmbit esportiu, com sempre i com cada dilluns, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit. Bona nit, Òscar. I avui em sembla que farem un repàs als nous campions d'hoquei herba, que ja els tenim. Sí. Afortunadament, en categoria masculina, doncs mira, el títol no es queda a Terrassa, però sí es queda a Catalunya. Sí, sí, que també va bé. Amb un esfèric, en aquest cas, hoquei patins, hoquei lliga femenina, que sembla que perd d'aire a final de... han complit l'objectiu que és la permanència i amb un Terrassa que ara torna a guanyar però quan... que ara no serveix de res. Sí, exacte. Ho has dit tu, això, eh? No, bé, és que no serveix de res pel playoff, no. El més important era estar al playoff. Almenys és el que tothom volíem. Bé, anem a explicar aquest partit que es va jugar al camp de la Pobla de Mafumet. Es va poder veure un bon partit de futbol, això s'ha de dir, amb victòria en pas de Carrillo per 1-2. Un triomf que trenca una dinàmica negativa de 3 derrotes consecutives dels agarencs abans de tancar la temporada diumenge a l'Olímpic davant el Figueres. Després de 3 derrotes consecutives, el Terrassa ha tornat a guanyar. Ha estat aquest diumenge per 1-2 al camp de la Pobla de Mafumet, en la penúltima jornada de Lliga. El partit no ha començat bé per als de Miqui Carrillo, que en el minut 7 han encaixat el gol dels tarragonins. Abel Rita aprofita un error defensiu per superar Ortega. Dos minuts més tard, el Terrassa ha pogut empatar. Un xut des de fora de l'àrea de Juancho ha impactat en les mans de Bueno dins l'àrea. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal, però Alberto García ha llançat molt malament la pena màxima. El refús posterior de Baro no l'ha aprofitat Carles Montoro, ha canviat el seu llançament per sobre del travesser. La Pobla ha estat a punt de fer el segon, però del possible 2-0 s'ha passat a l'empat a 1. Nou penal assenyalat per Rodríguez Enrique, aquest cop per mans d'Eric Villa, quan Juancho es disposava a centrar. Jordi Roca aquest cop no ha fallat des dels 11 metres. En el segon temps, qualsevol dels dos equips podria haver guanyat. Jordi Roca, en un refús de Baro, a xut de Juancho, ha estat a punt de fer l'1-2. Poc després ha estat Ortega, qui ha salvat el segon gol de la Pobla. Al final, però, la victòria del Terrassa ha arribat en una excel·lent acció personal de Marc Vilajosana dins l'àrea quan es complia l'últim minut del partit. Content per la victòria, no? Penso que bueno, ha sigut un partit entretingut, hem sortit bueno, una miqueta despistats, amb tot, amb el gol del rival, amb el penal fallat, bueno, i després penso que a partir del minut 15 hem estat bé, hem jugat bé, hem competit i bueno, volíem guanyar, no? Volíem tres partits perduts seguits i volien guanyar, hem guanyat i content per això. Diumenge, contra el Figueres, el Terrassa buscarà assegurar-se el 6è lloc. L'últim partit de Lliga serà transmès en diferit per Canal Terrassa Vallès per l'Esports en Xarxa de la xarxa de televisions locals. Per la seva banda, el Sant Cristóbal agafa oxigen i va guanyar 0-2 al camp de la Gramenet B. Els de Rafa Bermejo, però, continuen en zona de descens a un punt de la salvació. Qui sí va poder celebrar alguna cosa va ser la Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa. Els seus aficionats van retre un petit homenatge a la primera plantilla pel seu ascens a la divisió d'honor juvenil.
Aquest dissabte no era un més a les instal·lacions de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa a Can Jofresa. Més presència de públic del que és habitual, un ambient especial per celebrar l'ascens del primer equip a la Divisió d'Honor Juvenil. L'equip d'Oliver Vallabriga s'enfrontava a l'Hospitalet en partit corresponent a la 32a jornada de Lliga, però abans els equips inferiors del club han volgut homenatjar la primera plantilla fent el passadís als campions. Molts s'ho van perdre fa una setmana quan matemàticament es va aconseguir l'ascens. Un partit que ha servit al Jabaquí per retrobar-se amb la victòria en guanyar per 3-2, trencant així una ratxa negativa de dues derrotes consecutives. A més, el triomf permet als agarencs assegurar-se pràcticament el quart lloc de la classificació, a falta de dues jornades per al final, darrere dels filials del Barça, Espanyol i Cornellà. El Figueres i l'Europa, aquest últim també nou equip de Divisió d'Honor després d'aquesta darrera jornada, seran els pròxims rivals del Jabaquí. Per preparar la pròxima temporada, el club agarenc ja està en converses amb l'Ajuntament per habilitar les seves instal·lacions a la normativa que exigeix la màxima categoria juvenil. I en hoquei herba, el polo dels terrassencs David Alegre i Xavi Onara ha succeït l'Atlètic com a campió de Lliga. Els barcelonins s'han imposat al Club de Campo en la final del playoff disputat aquest cap de setmana a les seves instal·lacions. El conjunt de Carlos García Cuenca, però, ha hagut de batir per aixecar el títol. En el segon partit de l'eliminatòria disputat dissabte, els madrilenys han guanyat per 3-6 i han forçat el tercer encontre. Ahir, però, el Polo no ha fallat i ha golejat els de Xavi Arnau per 4-1. Lionel de penal, córner, Roger Padrós i Salva Piera han sentenciat la final abans del descans. En la competició femenina, la Reial Societat s'ha proclamat campiona de Lliga en capgirar l'eliminatòria davant el Club de Campo. No deixem l'estic, però parlem d'hoquei patins. L'Esfèric va rebre ahir la visita del Voltregà. Les actuals campiones d'Europa no van tenir pietat de les agarenques, a les que van superar per un contundent 1-7. L'Esfèric ha fet aquest diumenge al passadís el vigent campió d'Europa d'hoquei patins femení, el Voltregà, que s'ha passejat pel pavelló de la Maurina. Victòria contundent 1-7 per consolidar el liderat a l'hoquei Lliga. Per contra, aquest partit ha significat la quarta derrota consecutiva del conjunt de Guillem Pérez. El contraatac de les osonenques ha estat letal i en cap moment les jugadores de l'Esfèric han pogut fer front a un equip molt més expert i veterà. Tot i això, el primer gol visitant s'ha fet esperar. No ha estat fins al minut 8 quan Anna Romero ha superat Noelia de la Peña. Abans del descans, però, el Voltregà augmentaria les diferències amb una nova diana al contracop, obra de Carles Giudici. Les visitants no han donat temps perquè l'Esfèric reaccionés a la represa. Abans de complir-se els dos minuts, Natasha Lee ha fet el 0-3. El Voltregà ha estat un vendaval ofensiu i ha aprofitat les facilitats en defensa de les terrassenques per fer dos gols seguits mitjançant Cristina Barceló i Anna Casarramona. Marta Montpar ha retallat distàncies, però Giudici, amb dues dianes més, ha establert l'1-7 definitiu. L'Esfèric veu amenaçada la novena posició, ja que el Vigues i Riells s'ha col·locat a 3 punts. Diumenge visitarà el quart classificat, el Reus Deportiu, en la penúltima jornada de Lliga. Doncs bé, quedaran dues jornades més per acabar aquesta hoquei Lliga femenina, aquesta propera visita a la pista del Reus per finalitzar, Òscar, a casa les agarenques i acomiadar-se, esperem que amb una victòria davant de la seva afició. Bona temporada de l'Esfèric, que ja dic, fa ja moltes setmanes que van complir l'objectiu de la permanència, amb un equip renovat, amb jugadors molt joves. Bé. No, i a més era la visita del campió d'Europa, sí, en aquest cas, vull dir que tampoc era un rival fàcil. No era un rival fàcil. Sí. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies, bona setmana i ens retrobem aquí divendres. Vinga. Que vagi bé. Adéu, adéu. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa han celebrat la seva diada anual i ho han fet aquest diumenge amb una arrossada a la plaça del Vapor Ventalló. Una activitat que estava emmarcada dins la Fira Modernista de Terrassa. El dinar de germanor ha estat obert a tothom, socis i no socis. El president de l'entitat, Josep Casajoana, ha estat l'encarregat de servir l'arròs als comensals. Vestits d'època o no, els socis i sòcies dels Amics han sortit al carrer per apropar l'entitat a tota la ciutat.
Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb modernisme. I és que en aquesta època els terrassencs i terrassenques ja practicaven algun esport. Així ho demostren les fotografies que es poden veure en una exposició a l'Arxiu d'Ovella. D'aquesta forma arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i cada